denúncies que presentaran les associacions de memòria històrica que he comentat abans perquè en contra de l'humanitat no es poden jutjar a Espanya. O sigui, és més, ja us he dit que s'unit jutge, però perquè el jutge està condemnat, està imputat o està acusat, ja en aquest moment s'ha acusat de prevaricació per un grup d'extrema dreta. La llei de memòria històrica, una cosa que havia de ser una eina bona que nosaltres defensàvem, que sempre havíem defensat i que volíem que és una llei de memòria històrica, però també ha estat un fracàs, no està sent efectiva. Precisament, dues de les coses principals que nosaltres defensàvem, que és l'anul·lació de les sentències franquistes, no els anul·la. O sigui, el que fa aquesta llei és en realitat, és donar subvencions a les famílies, a donar subvencions a les associacions de memòria històrica perquè ells s'ocupin d'anar a cercar els desapareguts, d'obrir fosses, d'exhumar. I si hagués les mateixes famílies, això, llavors, jo crec que no hi ha cap país que ho faci, això, cap. Històric, una de les coses que jo vaig proposar va ser denunciar, que començar a posar denúncies, investigar i començar a posar denúncies a les jutges franquistes. I la consciència de veres serà quan realment els polítics, els tribunals i la gent mos faci els poders de sempre, que mai ja mos facin cas. Jo no estic dient que els hereus d'aquestes persones siguin responsables dels seus crims, perquè no ho són. O sigui, ni ells, ni nosaltres, ni cap de nosaltres són responsables del passat del nostre van passar, però sí són responsables del nostre present. I lluitant contra la impunitat dels crims i dels criminals franquistes i feixistes, fins i tot han de lluitar contra el feixisme durant la transició. No? I han de seguir treballant per una democràcia justa i avançada.